Capità! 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 Ai, capità Bromera! Escolti'm una cosa, que durant la nit la nau se'ns ha embarrancat i hem anat a petar a la platja i el més greu de tot és que em sembla que no sé ben bé on som. Potser estem a una illa deserta. Home, una illa deserta no, que no ho veu, que està plena de gent. Plena de gent? A veure, deixa'm veure. Miri. Però si aquests individus encara estan molt lluny. Ui, Ai, capità, per favor, que porta la ullera de llarga vista al revés. és veritat, a veure. Però si estan aquí mateix. Sí. I ens miren tota l'estona. Ai, sí. I són molt lletjos. Sí. I no ens treuen els ulls de sobre. Sí. Hello, jo sé capità Bromera, capità de Tastavents. I jo Sí, calla, que tu no saps idiomes, eh? Tastavents sé la meva nau, ell és el meu ajudant. Nosaltres navegar pel mar, donant voltes al món i vaixell Tastavents encallat a la costa, eh? Nosaltres fem maniobra, marxar, venim a l'oceà de pau, no passa res. Capità Bromera, que em penso que són humans com nosaltres i que entenen la nostra llengua. La meva llengua, però si està plena de baves. Per favor, vull dir que són inofensius. I llavors per què fan veure que no em coneixen? Per què potser no ho coneixen? I tant que em coneixen, el que passa és que són molt tímids. Hola, bona tarda a tothom, oi que sí que em coneixeu? Jo soc el capità Bromera, el capità més valent i famós de tots els oceans, Com estem? Hola, bona tarda, Bona tarda, com estem? Encantat. Hola, què tal? Estic molt content de veure-us a tots, Molt bé. Hola, què tal? Hola, què tal? Com estem? Bé? Bé? Hola, què tal? Encantat a tothom, Encantats a tots, sí. Què? Ja hem saludat a tothom? Jo és que saps què passa, que he vist aquí. Què has vist? Hola. És que veig que li ha impressionat molt la meva presència amb aquesta noia. Capità, escolta. Sí, això és per tu. T'agrada? Si vols, a dins del camerino tinc un gerro i la podem posar amb aigua perquè seria una llàstima que una flor així es pensís, Capità Bromera, Sí, calla que... Capità, que aquest noi d'aquí, que diria que és el seu xicot, Ai, pobre. Perdona, Té, aquesta és per tu. Perquè la regalis a algú altre, perquè ell i jo ens estimem i ningú ens podrà separar, oi que sí? Capità Bromera, escolti'm. Capità, deixi-ho estar. Perdoneu-lo, és que a vegades... Capità, escolti'm una cosa, que abans tenim un problema. Problema? Quin problema? Ai, doncs li recordo que tenim una mica de pressa. Pressa? Però si jo no tinc mai pressa, que faig ioga. Capità, li recordo que vostè té pressa perquè hem d'anar a capturar la famosa bèstia de la mar salada. La bèstia de la mar salada? La bèstia de la mar salada. La bèstia de la mar salada! La bèstia de la mar salada! La bèstia de la mar salada! Es pot saber per què no crideu? Acabo de dir la bèstia de la mar salada, que no us fa por, vosaltres. Sí. És que potser tampoc la coneixen. Ai, no coneixen res d'aquesta gent, no coneixen la bèstia de la mar salada, no coneixen les meves proeses. D'on heu sortit vosaltres? Ai, explica'ls qui sóc jo. Doncs el capità... El capità... El capità... El capità Bromera... El capità Bromera i que passaré a la història com el capità més valent i famós de tots els oceans. Doncs això. Això. Escolta, què heu sentit a parlar mai de la bèstia de la mar salada? No? N'hi ha que la coneixen, n'hi ha que no. Jo us ho explico. 22 vegades he estat a punt de capturar-la, però sempre se m'ha escapat. Ara bé, quan per fi la capturi, els llibres d'història em recordaran com l'únic mariner que ha aconseguit enfrontar-se a l'ésser més temut del mar i que ha aconseguit tornar la pau a les aigües calmades de la terra. Per això juro, per totes les foques que juguen a pilota al zoo,
que aconseguiré atrapar aquesta bèstia i que em convertiré en la llegenda viva més destacada del món marí i que totes les persones de la Terra desitjaran assemblar-se a mi, que em tindran de referent, que m'idolatraran i que tots junts fareu possibles els meus somnis i tots junts em fareu regals molt cars pel meu aniversari per demostrar-me l'amor que en teniu. I seré tan important que als diccionaris, al costat de la paraula heroi, hi haurà la meva foto. I ovacionareu cada gest que faci, ovacionareu cada paraula que digui, perquè sense la meva ajuda res no hauria estat possible. Jo seré l'únic mariner que haurà aconseguit tornar a la pau i capturar la temuda bèstia de la mar, salada. Sí, ja, capità, ja, però abans tenim un problema. Problema? Ah, sí, que tenim el testaments aquí encallat. Doncs ja saps el que has de fer, fes maniobra i treu-lo d'aquí, o això no t'ho han ensenyat a l'escola de mariners, au. Vinga, canya fluixa. Salpem i marxem d'aquí, vinga, a tota vela. No, a tota vela no, a tota màquina, a tot motor. Encén el barco d'una vegada. Endavant! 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 Ai, capità Bromera, que no s'engega. Torna-ho a provar. Ja ho he provat 3 vegades, però fa un soroll molt estrany. Que no hagi de venir jo, Escolti, capità, que em penso que s'han fet molt bé els hàndels del motor. Esclar, els hàndels del motor. Els hàndels del motor. Doncs arregla'ls. Ja, capità, però és que sense la matèria principal no ho puc arreglar, capità. Ja ho sé, la matèria principal, el que seria el d'allò, la matèria... La pasta de gansa. La pasta de gansa, els hàndels s'arreglen amb pasta de gansa. Esclar, que no ho sabia. Esclar que ho sabia, que els hàndels s'arreglen amb pasta de gansa. El que passa que... quin fàstic, és que les ganses fan molta pudor, no, saps què? Mira, jo és que estic una mica cansat i em convé relaxar-me, vaig a pescar una miqueta i mentrestant, doncs, tu vas caçant les ganses per arreglar el motor. A les seves ordres, capità, però esperi, que costa molt d'atrapar ganses i no podré pas jo tot sol. Ja ho sé, que costa molt demanar algú que t'ajudi. Algú que m'ajudi, però vostè és el meu capità i jo vull aprendre de vostè, de l'art de caçar ganses. Ja, home, ja sé que jo sóc més eixerit i llest que tu, però has de començar a aprendre per tu sol, per ser un bon mariner el dia de demà, oi que sí? Doncs, si de cas, comença a caçar ganses i demanar a algun indígena d'aquests que t'ajudi. Algú d'aquests? Capità, però escolti'm, capità, que jo sóc molt tímid, que ja ho sap, capità! Capità! Ai. Hola, doncs jo sóc en Ramon Canyafluixa, sabeu? Bé, sí que ho sabeu perquè us ho he dit abans. I sóc llicenciat en Ciències i Tècniques Marines per la Reial Acadèmia de Mariners de Sant Pere Pescador. Sí, i estic de pràctiques aquí al barco del capità Bromera. I ara aquest coi de tartrana, el tastavents, se li han fet molt bé els canvis del motor. I el capità vol que ho arregli jo. Però és que és molt difícil, perquè per arreglar els canvis del motor ens cal pasta de gansa. I jo a l'examen de ganses només vaig treure un 6,75, sabeu? I veig a venir que si no li arreglo el motor, el capità Bromera no podrà anar a buscar la bèstia de la mar salada. I no em firmarà les pràctiques, ja veuràs. I no em donaran el títol, ja veuràs, i m'hauré de quedar tota la vida al poble amb mon pare, allà recollint musclos. I a mi no m'agraden els musclos perquè em deixen la pell tota feta un fàstic i les ungles totes fetes malbé i m'ajudareu una mica, que sí? Ai, gràcies, que amables, Doncs mira, la feina és molt senzilla. Com us he explicat, per fer pasta de gansa ens calen ganses. I vosaltres sabeu el que són les ganses? Mireu, les ganses són unes coses molt petites, que volten per tot arreu i que es posen als racons més insospitats. Exacte. Vosaltres no les veieu perquè no teniu un detector de ganses com aquest. Tatxan! A veure,
El detector de ganses. Oh, sí. Sí. Hi ha una gansa entremig de vosaltres. Ostres! És molt bellugadissa. No la podré atrapar jo tot sol. A veure. Ostres, tu, es mou molt ràpid. Mira, tu, vine cap aquí. Mira, corre. Dóna el tom per allà. Mira, tu m'ajudaràs. Que sí? Mira, agafa això. Mira, farem una cosa. Jo seré els teus ulls, d'acord? I t'aniré indicant allà on s'amaga la gansa. I tu me l'agafes, sí? A veure, vine cap aquí. Vinga, a poc a poc. Està. S'ha posat damunt del nas d'aquell noi d'allà. La veus? Mira, a poc a poc. Ei, tothom, molta calma, que no s'escapi. A poc, ens hem d'ocupar a poc a poc. A poc a poc. A punt, Contem tots plegats. A la de 3, tu a punt. A la de 1. A punt, estàs a punt? A la de 1. A la de 2. I a la de... Ai, mira, que s'ha escapat. A poc a poc. Aquella noia la té just damunt del cervell. A poc, Molta calma, no, ni estornudi, ni respiris, ni res. A punt. A la de 1. A la de 1. A la de 2. I a la de... Ai! Que s'escapa! Vine, que s'escapa! Corre! Vine, corre! Ostres, s'està a punt d'amagar dins dels testaments! Corre, vine! Corre! Corre cap aquí! Oh! Quieta! La tens just damunt del cap! Espera't! Una cosa, dona'm això. No et moguis, sens limitar. Fem una cosa. Contem tots fins a 3. I la de 3, tu fas patapam i l'atrapes. D'acord? A la de 3, Tothom a punt? A la de 1. A la de 2. I a la de 3. Ah! Fantàstic, està aquí! Fantàstic! Molt bé! No et moguis. Mira. Ensenya'ls-hi. És aquí, No! No et moguis, home, que se'ns escaparà. Ensenya'ls-hi. I ara tu quietona aquí un moment, Val, que em diu quin far de córrer. No, tu tranquil·la. No et posis nerviosa, que és un momentet, no pateixis. Escolta'm, és el teu moment de glòria, Què, la teniu aquí davant, feu-li unes fotos, no? Sí, home, el fotògraf, que no ha vingut el fotògraf. Que surti a la premsa, ja m'ho imagino. Una jove local caça una gansa de 13 grams i l'alcalde li dedica un carrer al mig del poble. Fantàstic, et faràs famosa. A veure, senyores i senyors, ara sí, amb tots vostès, la destil·ladora de ganses. A veure, la destil·ladora de ganses, tela. A veure, primer que tot, fica'm la gansa aquí dalt perquè veig que se t'escaparà. Aquí dintre. Vale, fantàstic. Ja la tenim guardada. Mira, i ara tindràs una feina molt important. Això és la destil·ladora de ganses, d'acord? I la pasta de gansa surt per aquí sota. Tu seràs l'encarregada de recollir la pasta de gansa. Sí? A punt. Jo, si de casa et vaig donant les ordres per aquí, Hola, que em sents? Hola! Home, contesten, per favor, que no sé si em sents o no. Ah, val. Home, és que... Tot a punt? Hi ha algun fallo a la telefònica? Hola, tot a punt? Fantàstic. Val. Ja ara tenim la destil·ladora de ganses. I la gansa. I ens fa falta l'element més important de tots. Per fer una bona pasta de gansa, ens fa falta equilibri. Hem d'aconseguir que la gansa entri en equilibri a dintre la màquina. L'equilibri, d'on el traiem, l'equilibri? Ja està. Espera't. Hop! Equilibri. Cuidado. Atenció. Equilibri. Equilibri, senyores i senyors, equilibri. I ara... La pasta de gansa! Oh! És aquí! Ensenya'ls-hi! És pasta de gansa! Quin merder hem fotut aquí terra, ja veuràs. A veure, vine. Vine cap aquí, escolta'm.
Què? És pasta de gansa, sí o no? Sí, no? Escolta'm, doncs, ara ja pots tornar amb els de casa teva i que tothom t'aplaudeixi, no? Ei, és pasta de gansa, eh? És bona pasta de gansa. Pasta de gansa. Mira. Pasta de gansa, que diuen així en francès, la pasta de gansa. Mira, ei, pasta de gansa, ha! No, millor que no. Millor que me'n vaig a llogar al vaixell. Va, passa cap a dintre i arregla el motor d'una vegada, que si no, no marxarem mai d'aquí. Ai, quin dia de pesca, m'ha relaxat molt. A veure, anem a veure el que he pescat. Per aquí ho tindrem. Millor me'n vaig a Anem a veure. Aquí tenim. A veure. Tenim que hem pescat. Hem pescat un cartró de llet. Està bé. També hem pescat una llauneta d'olives, però amb anxova. També hem pescat un cartró, hem pescat una bossa de plàstic. Peta i tot, eh? Una medusa, sembla, però no ho és una bossa de plàstic. També hem pescat... mira que hem pescat. Què és això d'aquí que hem pescat... A veure, mentre arregla el motor, jo m'espero aquí una estoneta i no tingueu pressa, Què farem? Escoltarem la ràdio, que sempre diu alguna cosa interessant, a veure. A veure si hi ha antenes, si funciona això... No acaba d'anar l'hora, Un abocament de fuel a la costa de Tarragona ha obligat Protecció Civil a activar a les 11 del matí, de manera preventiva, el pla d'emergències per contaminació accidental de les aigües marines. Els seus habitants pateixen des de fa dècades les conseqüències dels continus vessaments de cru. La contaminació ha acabat amb la forma de vida de 20 milions de persones. La pesca industrial ha fet desaparèixer bona part de la tonyina vermella en les últimes dècades, també al Mediterrani. El vessament ha coincidit amb l'època de naixement de milers de cries de pelicà en centenars de nius situats a la desembocadura del Mississipí. Si no poden sortir a pescar, esperen almenys que els donin feina netejant la taca. Salen unos pequeños hilitos, me dicen regueros solidificados con aspecto de plastilina en estiramiento vertical. Deben salir de algunas de las grietas. Notícia d'última hora. Un pescador captura una tonyina de 120 quilos i el proclamen pescador honorífic de la Mar Serena. Ho heu sentit? Un pescador atrapa un peixot gros i ja el proclamen pescador honorífic. I jo 22 vegades he estat a punt de capturar aquesta bèstia. I això a mi ningú m'ho reconeix. No, sí, és que la ràdio només dona que disgustos. Heu estat molt a prop d'aconseguir una cosa, però a l'hora de la veritat tot s'ha esfumat? Ara és el moment de parlar d'algú molt especial que sempre escolta el nostre programa. Una persona intrèpida i somiadora. Una persona senzilla que només espera una cosa de la vida. Ser algú recordat el dia de demà. Sí. Què? Avui parlarem de tu. De qui, de mi? Del capità Bromera.
Sí, ho has sentit bé. De tu, del capità Bromera. Perquè rere l'aspecte d'un home valent i segur de si mateix s'hi amaga una persona sensible i fràgil. El capità Bromera és el mariner més valent de tots els oceans. Amb la seva nau, el Testaments, ha aconseguit grans fites que mai cap persona de mar hauria imaginat. Però no ho ha aconseguit la més important per ell. Ja sabeu de què us parlo. Jo sí que ho sé. Capturar una bèstia de dimensions èpiques. De ben petit ja ho va tenir clar. Jo vull ser mariner. Perquè el que més li agradava era el mar. I els cacauets dolços. I els cacauets dolços. En només 9 anys es va construir una barca amb les caixes que tenia el traster i s'imaginava navegant, dalt de la barca, divisant qualsevol cosa a l'horitzó. Un bon dia, quan va ser gran, va estudiar a la prestigiosa Acadèmia de Mariners i tan bon punt va acabar, va fer una maleta, es va acomiadar de la seva família i va embarcar-se en un vaixell. Mai es podia imaginar que navegar fos una cosa tan absorbent i apassionant. Degut a una feina tan intensa, va veure la necessitat d'augmentar la seva tripulació. I per això, actualment, compta amb l'ajuda del seu fidel ajudant, amic, conseller, admirador, en Gromet Canya Fluixa. I amb la bona companyia aconsegueixen formar un tàndem increïble que els porta a visitar els racons del mar més inexplorables. Però el perill no triga en arribar. De les profunditats de la mar salada, una bèstia vol acabar amb la seva vida. Però el seu gran error va ser aquest: capficar-se amb una bèstia de 10 tones que el va portar a l'obsessió. Capità, desperti! Estúpida bèstia! Què diu ara, capità? No res. Au, va, que ja has arreglat el motor. I tant, i prou com ha costat, capità. Doncs vinga, què esperes? Marxem rumb a una nova aventura. En busca de noves emocions, anem cap a les Illes Canàries a inflar-nos de plàtans. Vinga, marxem! No, capità, quantes vegades li haig de recordar que hem d'anar a buscar la famosa bèstia de la mar salada? Aquesta bèstia... Aquesta bèstia em treu de polleguera. Em treu de polleguera, aquesta... Capità, quin crit, eh? Definitivament no té veu per cantar maneres.
No, S'està acostant una tempesta, llamps i trons, meduses i eriçons. S'està acostant una tempesta i de les grosses, Amb un temps així no podem anar passant enlloc. Si de cas, canya fluixa, anem a dintre i fem unes partidetes del dòmino i encenem una mica la llar de foc, Una tempesta, capità! Ai, quina por! Escolti'm, capità, escolti una cosa, que des que hem arribat no hem tingut ni temps d'amarar el vaixell. I si ve una tempesta tan grossa, se'ns l'emportarà i en nosaltres a dintre. Ai, home, de poca fe. Doncs el que hem de fer és lligar-lo. I per això tinc aquesta corda. És la corda millor que hi ha al món, Ha passat pels 5 oceans, pels 6 o 7 o els que hi hagi, perquè de vegades se'n troben de nous, ho saps, això, Doncs aquesta corda està feta amb els pèls del bigoti del Marva Negra i ja m'ha tret de més d'un embolic. I havia pensat que ja que tu estàs tan fort, doncs, que amb un parell d'estrabades tindries el tastabents tot amarrat. El capità vol dir que jo estic tan fort? I tant, però si tu en lloc de músculs tens fusta de balsa. Ai, capità, vol dir que no exagera una mica, No, però si estàs més fort que un roure. Ai, potser sí que últimament he guanyat una mica de braços. Esclar que sí. Mira, ja saps el que has de fer. Amarrar el vaixell. Malbé el tastaments i m'has deixat tota la cafetera munyegada i ara no servirà per res. No servirà... Fora! Mira que no serveix per res. Ui, galopa, Brownie, galopa! Creuem les terres contrades, rumb a l'horitzó, a buscar les grans manades de búfals i el serifringo. Surt d'aquí! Galopa, Brownie, galopa! Que quan arribem ens menjarem uns nachos amb guacamole! Surt d'aquí, però què fas? S'ha tornat boig amb aquesta trompada que ha fet. Si no podrem amarrar el vaixell. A veure, necessito... Per favor, capità, necessito... A veure, deixa'm pensar. Ja ho tinc. Em pots agafar aquesta corda d'aquí? Sí? Oh, per favor. Agafa-la. A veure... Hi torno, Has de pescar-la. Col·labora, sisplau. Està aquí, ara la tens ja. No la deixis anar. Ara, aixeca't. Ves seguint la corda, apretant fort, apreta-la fort. Ves seguint la corda cap aquí. Tot el camí, molt bé. Vinga, que m'ajudaràs. Puja cap aquí les escales. Ja veuràs que és fàcil. Molt bé, ara m'has d'ajudar. Queda't aquí, que estira una mica. Nen, quin guater, que maco, que xatxa l'has muntat. S'ha tornat boig. Balla, vinga, balla. Ui, feia temps que no fèiem espartis tan de guais, amb unes xiquis tan moguis, Sí. Balla, nen, balla! Deixa estar. S'ha trastocat, passa cap allà. Mira, tu el que has de fer és posar-te aquí i estirar ben fort la corda perquè primer hem de comprovar que funcioni. No fos cas que se'ns fes malbé. Ara hem de lligar el barco. A veure, estira. Estira una miqueta, molt bé.
fer animalades. Ai, capità, ja estic millor. És que està una mica tocat de l'ala. Ja estàs bé? Sí. Ja estàs bé? Doncs arreglem el barco, que no sé com ho hem de fer, que he hagut de buscar voluntaris i no en tenen ni idea. Doncs amarrem el vaixell, doncs. Doncs amarrem el vaixell. Aprofitant que tenim... Escolta, com et dius? Cira, la Cira, posa't aquí al mig, sisplau, Cira. Aprofitant que tenim la Cira aquí, hem pensat, així sense voler, que ens ajudaries a lligar el barco. Oi que sí? I com que no tenim massa lloc on lligar-ho, hem pensat que el lligaríem aquí. Amb ella? Que t'està bé? La teva opinió ens és igual, Perquè si no, malament. Com ho farem, això? A veure, mira, capità, el primer que has de fer és mirar allà a tota la gent. Tu no et preocupis per res, No et preocupis. Bueno, una Molt mica. senzill. Poquet. Fem poquet. Ja patirem després. Sí, després ja ho arreglarem. Després. Ara no. Què hem de fer? Bé, la Cira, que aixequi les mans primer. Aixeca les mans, Cira. Va. Molt bé, jo també. Està tranquil·la, Cira? Normal, Sí, però... bueno, està bé. Digues que sí, perquè És molt si no, innocent, la Cira. no la gent pateix. Què hem de fer? Capità, agafi la corda. Molt bé. Agafi la corda, dona per aquí, la Cira. Em dones la corda. Ara et farem un nus aquí perquè no se'n vagi el vaixell. Però hem de provar que estigui ben fort el nus. Per tant, ara estirarem. Tu no pateixis, No pateixis gens, Comptem a la una. M'ajudeu? 1, 2 i 3. Ai. Ai, Cira, no t'has partit ni per la meitat ni res. Cira, mira, fem una cosa, que quan el capità Bromera es posa d'aquesta manera vol més no tocar-li gaire el durant. Oh, que està- Aplaudim una mica la Cira. Cira, ja pots tornar cap baix, baixa. Baixa, corre. Aquesta corda no serveix per res, No serveix per res. Doncs mira, si no lliguem el testament, doncs no el lliguem. I si es perd, doncs ja l'anirem a buscar, vale? Si de cas, jo vaig a dintre a fer una castoleta de peix, que ja saps que a mi em surt molt bona. Ara torno. No, home, però capità, que no se'n recorda. De què? Que hem d'anar a buscar la famosa bèstia de la mar salada. La bèstia de la mar salada? La bèstia de la mar salada. La bèstia de la mar salada! Capità, vol dir que no ho hem viscut, això ja. Sí, tens raó. Em sembla que et repeteixes una miqueta, Jo, Gromet. escolta. Sí, doncs tens raó. Hem d'anar a buscar la bèstia de la mar salada, que té totes les sirenes atemorides i a mi em farà passar pels anals de la història. Escolti'm, capità, però una cosa he pensat ara. Nosaltres només som dos. I si la bèstia aquesta és tan ferotge com diuen, potser ens farà falta algú més de la nostra tripulació, no creu? Sí, home, però on vols que traiem algun mariner més aquí a aquestes hores? No ho sé, els meus companys de classe són fent pràctiques en altres embarcacions i jo diria que són força lluny, Escolta. I si li diem a la gent d'aquest poble que ens ajudi a fer de mariner? A la gent d'aquí? Sí. Ja, però capità, per ser un bon mariner només necessiten uns coneixements que només s'aprenen a l'acadèmia de mariners. Esclar! Doncs ja ho tinc. Canya fluixa, vés a buscar a un nou voluntari perquè s'obren les places d'accés per l'Acadèmia Marinera. L'Acadèmia Marinera? A veure. L'Acadèmia Marinera. Inscripcions limitades. Si t'apuntes ara, un embut de regal. Aquest noi. A veure, anem a buscar el nostre primer alumne d'aquesta nova Acadèmia Marinera del Tastavents. Un aplaudiment. Posa cap aquí. Com et dius? El Joel. El Joel ens ajudarà. Ets el nostre primer alumne de la nostra acadèmia, I ara aprendràs a ser un bon mariner. Estàs preparat? Doncs jo t'explico, En aquesta acadèmia hi ha una part teòrica i una part pràctica. Gairebé a totes és així, No ens hem inventat tampoc res. Llavors, començarem per la part teòrica. Per ser un bon mariner saps què hem d'aprendre? Hem d'aprendre, per exemple, els tipus de peixos. Perquè, a veure, hem de parlar en propietat. No podem anar pel món dient, per exemple, Mira quin peixet més bonic. Hem de poder parlar en propietat i dir mira quin llobarro més bonic. Oi que m'entens, què vull dir? Doncs per això, el professor Canya Fluixa i un servidor t'ensenyarem una sèrie de peixos i tu hauràs d'endevinar a veure quins són. A veure. És difícil, ho sabem. És una acadèmia, i has d'anar per matrícula, tu, Veig aquí? Canya Fluixa, el nostre primer peix que tenim és un desfilat i punxegut. A veure si saps quin és. Mira, aquest! Ei, quin és aquest peix? Peix? El peix espasa! Molt bé, Mira, capità, jo sóc molt bo amb el peix espasa, mira! Mira, le. Para de fer tonteries, va. I aquest d'aquí tan contundent, que saps quin és? Per favor. A veure... No tinc gaire clar... A veure, pots demanar una mica d'ajuda si algú li vol xivar. Jo faré veure que no ho sento. Quin és aquest?
peix... Molt bé, el peix martell, Has vist? I ara te n'ensenyarem un altre, mira. El peix martell, Espera. nano, el peix martell. I aquest d'aquí? Espera, que dono una pista. Com estan ustedes? No, és que hi ha gent de totes les edats, hi ha gent que no ho entén. A veure si saps quin peix és aquest. A veure, un peix... Doni una pista, capità, que no ho acaba d'entendre. Una pista més clara, un peix... Comença per P i acaba per allasso. Un peix... És fàcil. Ara! Aquí en tinc un que m'ha inflat com si estigués a punt de fer un petarrot, ja A veuràs. veure. Aquest d'aquí estic que saps quin és. Quin és aquest? Quin és? El tauró. A veure, No, que anem amb un 5 paladet de moment, Va, un peix... Un peix... Un peix globo! Ara! El guardaré vigilant que no s'empeti, Clar que sí. És un peix globus. Bé, aquesta part una mica fluixeta... Bueno, però encara podem recuperar, Jo crec que tens possibilitats de recuperar. Ara hem après els tipus de peixos, ara hem d'aprendre els tipus de mar. Sí, els tipus de mar. Hi ha molts tipus de mar i per això, a Canya Fluixa, necessito la teva ajuda, Ho farem com sempre, però aquest cop et disfressaràs tu, que no et fa res. M'haig de disfressar? Sí, toca tu. Vol dir, capità, vol dir que amb una pissarreta no faríem, ja? A veure qui mana aquí. Està bé. Doncs vinga, Ara el Canya Fluixa es disfressarà per preparar la següent classe teòrica. Ara parlarem dels tipus de mar. Tu en coneixes cap de tipus de mar? No. Però almenys saps el gust que té l'aigua, no? Quin gust té? Salada, Molt bé, és aigua salada. Doncs ara tindrem una persona una mica saladeta, també, que ens ajudarà a entendre una mica els tipus de mar. Que estàs a punt, Canya Fluixa. Vol dir, capità, jo no ho veig clar del tot, això, A veure, va, que no hagi de venir jo aquí dintre, Estàs a punt o no estàs a punt? 2 segons, ja surto. Va, un segon, ara surt i ens explicarà. Val, capità, Ara us som-hi. presento a la Mar. Mira-la. Oi, si em recordes d'aquella noia que vaig conèixer a Calella fa uns anys. Capità, per favor, home. Va, actua amb una mica més de convicció. Està bé. Hola, què tal? Sí que sé. Soc la Mar. Hola, guapos, hola. David, soc la Mar. Hola, Aquí què tenim tal? la Mar i la Mar ens ajudarà a aprendre coses de com és la Mar, El Ho mar. has entès, tot això, Doncs, per exemple, el tipus de mar que podríem conèixer primer és que la Mar està rissada, per exemple, Rissada, però capità, no. que no ho veu, que precisament avui he anat a la perruqueria i m'han passat la planxa. Per No, favor, avui no està sigui rissada, fixo. però avui podríem aprendre també la Mar plana. Capità, vostè és un descarat. La Mar plana no és així, veu? És plana perquè no hi ha capellada. Bé, sí, és així, la Mar plana. Si de casa... Vés cap allà al final, vés cap allà. Sí. Hem vist la Mar que no és rissada, la Mar que no és plana i ara una Mar que està allà al final de la sala. Saps quin tipus de mar és? Soc aquí, soc la Mar. Hola, guapos i guapes. No saps quin... Algú el pot ajudar amb el Joel? Ja sabeu quina mar Quin soc. tipus de mar és, home? Un mar... On està la Mar? La Mar de Fons, és que aquí hi ha gent superdotada! La Mar de Fons, molt bé. La Mar de Fons és quan venen les onades de vents molt llunyans, saps? Sí, ja ho sabia, El que passa que no ho tenia ben apuntat a la xuleta. No passa res. Ja està, molt bé. Ho ha fet bé, Que sí, la Mar també, de mar? Sí. Escolti'm, capità, una cosa li volia Sí, dir. digue'm. Que em puc anar a canviar, que em penso que hi ha un test. Sí, vés-te a canviar. Llavors, bé, ara hem après els tipus de mar. Adéu, Ja. adéu. Aplaudiu la Mar, pobreta, sí. Ho ha fet bé, també, ho ha fet bé. Ara, Joel, que hem après els tipus de peixos i els tipus de mar, ara ja hauríem d'entrar una mica a la part pràctica, Per ser un bon mariner. Tu, com que encara no ets ben mariner, ets un grumet. Però com que ets un grumet que m'arriba aquí, ets un mini-grumet, d'acord? Ara aprendràs a ser un mini-grumet, perquè per ser un bon mini-grumet has d'aprendre les coses del mar, has d'aprendre a fer el nus de gremlins, esfilagar-se les estramupes, coses tècniques que només saben fer els mariners. Sí, és veritat. Llavors, com ho aprendrem, això? Doncs Canya Fluixa, acompanya'l i prepara'l perquè sigui el nostre mini-grumet. Mini-grumet perquè té aquesta alçada i ja està, i així. I ara el vestirem una mica, simplement perquè actua amb convicció, perquè si fa pràctiques aquí i a tot arreu. I està aquí a punt. Molt bé, abriga't bé perquè de vegades al mar fa una mica de fred, perquè passa molt d'aire i l'aigua salada se't tallen els llavis, que els tinc, ets un nyap. Però bé, estàs a punt ja? Estem preparant el Joel. El Joel, el mini-grumet. Ai, coi.
I jo seré el seu capità. I professor, qui ho havia de dir, Molt bé, puja aquí dalt, molt bé, ho estàs fent molt bé. Fas molt de goig, molt de goig. Ui. Ja tenim el nostre mini grumet a punt. Doncs ara, Joel, estàs a punt? Ens hem de preparar. Primera prova. Què faries si dalt del barco es posa a ploure de cop? Molt bé. Prova superada. Molt bé, molt bé, molt bé. Però no és tot això, no et pensis que amb això hi ha proves al curs. No, no, no. Ara hem de saber, per exemple, d'on bufa el vent per saber cap on hem d'anar. Com ho farem, això? Molt bé. Bufa el vent, però no, tu no cal que bufis. El vent està aquí. Tu només et llepes el dit per saber on hi ha l'humitat i on no... Ja, no passa res. Ara continuem. Per exemple, imagina que estem a punt d'arrencar el motor, però volem saber, per exemple, que no hi hagi cap perill, que no hi hagi la costa, que no hi hagi un iceberg, per exemple. Ja saps què va passar amb un iceberg i el Titanic, oi que ho saps, que en van fer una pel·lícula. Doncs això, has de mirar que no hi hagi cap iceberg, que no hi hagi cap costa a la vora, perquè no fos cas que xoquéssim. Seria molt trist. I un cop ho tenim divisat, hem de dir cap on volem anar. I per saber cap on volem anar, què necessitem? Vale. Una altra cosa. Un mapa, molt bé. Que tens un mapa a punt? Molt bé. Doncs desplega el mapa, desplega'l bé, i m'indiques cap on creus que haurem d'anar. Cap on hem d'anar? Cap allà? A veure, mira tu bé això, No, home, no. Si hem d'anar cap allà? Ah, estava al revés. Però el més difícil no és orientar-se amb un mapa, no, el més difícil és plegar un mapa. Molt bé. Ara, d'una part molt important. Quan estàs dalt del mar, has de pescar. Has de pescar o no? Que has pescat mai, tu? No gaire. Doncs ara n'aprendràs. Per això, té la canya de pescar. El primer que has de fer és tirar la canya. Serà difícil. A veure. Agafa això bé. Jo li explico perquè ho entengui bé, El que has de fer, primer de tot, és tirar la canya, però només l'am i prou. A veure si ho fas bé, molt... Ara m'he enganxat aquí. Espera que em trencaràs els pantalons, Joel! Espera't! Home, que no ho veus, que has de vigilar. Has de vigilar on tires l'am. L'am l'has de tirar aquí dins el mar, no fos cas que fessis mal a algú. A veure, pesca, a veure què pescaràs. Ha pescat una granoteta. Mira el seu trofeu, Un aplaudiment pel minigrumet, ho ha fet molt bé. Sí. Has pescat una trista granoteta de mar. Doncs bé, deixem això aquí en un racó. I ara t'he d'explicar una cosa. Els minigrumets, els grumets, els capitans i tota la tripulació d'un vaixell, quan s'acosta la mitjanit, fan una cosa que només fan tots els mariners i prou a tot el món, que és la dansa dels mariners. A les 12 de la nit en punt, tots ballen la dansa, tots. I tu te l'has d'aprendre, Joel. Saps la dansa dels mariners? Una mica. Doncs ara l'aprendrem. Quan vulguis. Ja has après la dansa, baixa cap aquí, si us plau. Vine cap aquí, ho has fet molt bé de minigrumet. Jo crec que després de fer tot això en aquesta acadèmia de mariners, et mereixes com a mínim un diploma que acrediti que ets un bon mariner del testament, sí o no? Sí o no? Doncs aquí tens el diploma perquè el pengis al surt del quarto on et vagi més bé, Un aplaudiment pel Joel, ja pots asseure. Moltes gràcies. Ho ha fet bé, Com ens agrada formar les persones, Som formadors. Escolti'm, capità, escolti una cosa. Jo
Jo continuaré sent el seu grumet preferit, però, Sí. Escolta, ja tenim el tastavents a punt? Oh, i tant, i prou com ha costat, capità. Molt bé, doncs vinga. Encén el barco, que marxem. Ah, d'acord. Au, nosaltres marxem, Estàs a punt? Endavant. Doncs vinga, endavant! Oh! Capità! Que els Campbell s'han aturat i han fet explotar la caldera! Els Campbell s'han espantat i han tret a passejar una pantera. No, per favor, que tota la nau està en flames! Vol que en diu un gegant de 3 cames? Que hi ha fum per tot arreu! Amb un 73 de peu! Escolta, minigromet, que has deixat alguna cosa al forn? Foc! Que t'està cremant el tastavents! Però què fas aquí parat? Vés a buscar aigua! Oh, aigua! I d'on l'haig de treure l'aigua, Doncs capità? de l'aixeta, d'on vols treure l'aigua? Foc! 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 Capità! Capità, escolti'm! Capità! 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 Ei! Capità! Ja tinc l'aigua! Capità, l'aigua ja la tinc! Ui, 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 ui! L'aigua, capità! Escolti'm, capità! Capità, l'aigua! Capità, ja tinc l'aigua! Ei, capità! Capità! Escolti! Capità! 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 És salada, no passa res, que no, capità! Capità! Canya fluixa! Canya capità! fluixa, que t'he d'ensenyar una cosa! Què? Mira. Tanca els ulls. Els ulls? Posa la mà aquí dintre. Aquí? Sí, aquí dintre. Què és això? Obre els ulls. Ai! Quina porqueria. Perdoneu. Ai, nana, tota la manera amb el ball que havia deixat, perdoneu. Capità! Canya fluixa, vine! Que l'he trobada, em sembla! L'arma definitiva! És l'arma definitiva! Vine aquí dalt! L'arma definitiva! Oh, perfecte! És l'arma definitiva! És aquesta! L'arma definitiva! L'arma definitiva! És aquella! L'arma definitiva, aquesta sí! L'arma definitiva! L'arma definitiva! L'arma definitiva! Aquesta! A veure... L'arma definitiva! L'arma definitiva! Aquesta! Ja la tinc! És salada, quin fàstic! Vaig arrencar-me la boca! De veritat. Ai, capità! Molt bé, com a mínim ha apagat el foc del vaixell. Ai, verge. No ho sé. No sé si no en sortirem mai d'arreglar aquest vaixell. No, si ja ho deia allò, que aquest vaixell era massa vell. Sabeu què passa? Que si no li arreglo el vaixell, el capità es pensarà que no val per ser mariner. Sabeu? No ho sé. I potser té raó. Vosaltres creieu que jo arribaré a ser mai un bon mariner? No ho sé. Jo, des de petit, que sempre m'ha agradat això del mar, sabeu? Sí, menjar peix, per exemple, l'olor de l'aigua salada, la brisa fresca d'alta mar. Sí. Sí. Veure com els vaixells... com els dofins salten per damunt de la proa del vaixell. Sí. Què més? Passejar per la coberta. Netejar els ulls de bou. Què més? Sí. Agafar-me les baranes, sí. Un dia de tempesta quan l'aigua m'esquitxa la cara. Què dieu? El monstre? No la trobarem... No la trobarem mai, la bèstia. I menys un dia com aquest. La bèstia només surt en dies foscos i grisos, sí. És la bèstia. Per favor. És la bèstia. Quin mal gust que feia l'aigua salada. Canya fluixa, què fas aquí? Per què balles ara? Canya fluixa. Ui? Què li ha passat? Sembla que hagis vist un fantasma. Què t'ha passat? Què t'ha passat? Que ja la... A veure si no parles una mica més clar, no t'entenc, que vols jugar a les pel·lícules! No. Va, si juguem a les pel·lícules, va. A veure.
Sis paraules. A veure si ho endevineu. La segona paraula és... Un tauró. No. És un home llop. Un os. Una bèstia. Una bèstia. Tenim una paraula. Una bèstia. Què més? La cinquena paraula. A veure. El pianista. Surfejar. No sé. Un mar adentro. Adentro. Mar. Tenim una bèstia, tenim mar. Bèstia, mar. Ja ho tinc! El rilló! No! Capità, que el que li volia dir és que hi ha la famosa bèstia de la mar salada! La bèstia de la mar salada! Ara és la meva! Per fi! 22 vegades he estat a punt de capturar-la i ara és la meva, per fi! Capità, vine aquí, maleïda bèstia! Aparta d'aquí! Aparta! Surt, bèstia! Què? Vine, jo... Que apartis, capità! Què fas? Com que m'aparti? Ara és la meva, ara és el meu moment! Què fas, que se t'està menjant? Ai, capità! Ajudi'm, capità! Jo t'ajudaré! Treu el cap d'aquí dintre! Deixa estar el grumet! No, capità! Deixa estar el grumet! No, capità! Que el deixis estar! Capità, no ens pegui, capità! No ens pegui, capità, home! Com que no em pegui? Ara és el meu moment! Capità! El cap d'aquí. Esperi's! Ja veig per què la bèstia de la mar salada està tan enfurismada. Miri. S'han passat tot de porqueries que els humans hem abocat al mar. Ai, és una bèstia bona. L'únic que volia era que algú l'ajudés. Però com que tothom es pensa que és tan ferotge, tothom s'espantava i ningú la volia ajudar, que sí? M'és igual. El meu destí diu que he de ser recordat com l'únic mariner que captura la bèstia. I així ho faré. No li facis cas. El capità no et vol molt, que no, capità? Però si va estar a punt d'ofegar-me! Així tu només volies que t'ajudés. Només volia que l'ajudés? Ei! Adéu, bèstia, adéu! Vigila de no empassar-te més porcariotes, I escriu-nos alguna postal de tant en tant. Adéu. Carai. Vostè creu que la tornarem a veure, capità? Doncs no ho sé pas. Au, va, canya fluixa. Encén el motor, que marxem. A les seves ordres, capità! Salpem! Rumb a l'horitzó en busca de noves aventures! Però cap on anem ara, capità, si no anem a buscar la bèstia de la mar salada perquè ja l'hem trobat? Ai, doncs no ho sé pas, canya fluixa, quina pregunta més difícil. Tota la vida somiant en caçar aquesta bèstia per ser un mariner molt famós. I ara que m'he assabentat que la bèstia no és que fos dolenta, sinó que simplement estava ennuegada per tot de porqueries, jo mai arribaré a ser famós. Ai, què diu ara, capità? Jo crec que vostè ja ho és bastant de famós. Sí, qui vols que em conegui a mi? Un vell llop de mar. Què vol dir? Doncs miri, primer que tot, el conec jo. Perquè ja fa molt de temps que naveguem plegats i que pesquem sardines i que juguem al dòmino, I ara també el coneix. On està aquell noi d'aquí? Mira'l, el Joel. Esclar, perquè ha estat vostè qui li ha ensenyat tot allò que ara sap del mar. Esclar. I també el coneix la bèstia de la mar salada, perquè ha estat vostè qui ha aconseguit que es desempallegués de tota aquella brutícia que portava coll avall. I també el coneix tota aquesta gent d'aquí, que ens han ajudat a amarrar el vaixell i a caçar les ganses, i que sense saber-ho ja formen part de la nostra història. De la història del capità Bromera, del canya fluixa
i del testament. Ostres, doncs potser sí que ho sóc una mica de famós, Oh, i tant! Oh, i tant, capità, vostè és, com a mínim, el mariner més famós de tot aquest teatre. Doncs com a capità més famós que sóc d'aquest teatre, us penso fer un discurs que caureu de cul a terra. Ja veuràs. Canyafluix, estàs a punt? Sí? Prepara'm la màquina dels discursos! Oh, la màquina dels discursos! Som-hi! Amics i amigues, grans i petits, peluts i pelats, jo, el capità Bruguera i el Canyafluixa, ens acomiadem de tots vosaltres. Ara ja no com a caçadors de bèsties, sinó com a salvadors del mar i de totes les bestioles que hi habiten. Per dir a tota aquella gent que enverina les aigües que ni els llobarros ni les sardines estan gens contentes amb la seva actitud. No! I nosaltres tampoc! No! I vosaltres tampoc! No! Oi que no? No us he sentit bé, oi que no? Ja ho sabeu, amics i amigues, a partir d'ara, cap més llauna abocada a la platja, cap més deixalla al contenidor que no toca, cap més aixeta oberta més del compte. Aquest és el nostre missatge. I, sisplau, tots vosaltres, ajudeu-nos a escampar-lo per tot el poble. A la fornera, al venedor de llumins, al del quiosc, a tothom. Perquè quan el capità Bromera, el Canyafluixa i el Testament tornem a visitar-vos, ho volem fer navegant pel mar més net que hàgim vist mai. Escampeu el nostre missatge. I fins llavors, a reveure, Canyafluixa! Encén el motor i a cap a babord! Som-hi, capità! A reveure, amics i amigues! Adeu! Vinga, moltes gràcies per haver vingut. No voleu anar cap fora? Anem? Ja s'ha acabat l'espectacle, que ens quedarem així avui.